Aquest cap de setmana comencen els concerts d'estiu de la Vall d'en Bas. En total s'han programat 6 actuacions que s'allargaran fins a finals d'aquest mes. Ara el que volem és conèixer qui podrem escoltar i veure en aquest municipi de la Garrotxa. Per això ens acompanyen en Josep Ramon i en Pep Martí de l'Associació Musical de la Vall d'en Bas. Benvinguts. Hola, benvinguts. Com dèiem, comencem aquest mateix cap de setmana, divendres, amb un concert a Sant Privat. Aquí podrem escoltar a Sant Privat? Tu o jo? Tu mateix. Escoltarem en Gorka Benítez, que és un saxofonista sensacional, i aquesta vegada ve amb un trio, amb guitarra i teclat, i és un jazz molt personal, partint del jazz clàssic, vull dir, fa un jazz molt personal, i que val la pena, a veure, si t'agrada una mica la innovació dins del món del jazz, pagarà molt la pena d'escoltar-lo. Per tant, començarem amb jazz, podríem dir a Sant Privat. El dissabte tindrem el segon concert, en aquest cas als Hostalets, aquí sí. Podrem escoltar allà. Que també és jazz, casualment. Sí, es diuen Dumpy Lobsters, i es compon d'un contrabaix i veu, l'Òscar Font un trombó i veu també, un clarinet que és en Julià i mi i una guitarra en Pablo López. Per tant, és un quartet, podríem sí, dir. Sí, sí, però... Home, són gent dins del jazz clàssic que veien de la Locomotora Negra, però, clar, gent molt coneguda i que porta molt de temps treballant dins del món del jazz. Aquí, sí que aquí entrarem, jo diria, Pep, amb el jazz més clàssic de tots, no? Sí, havien actuat també algun d'ells amb la Bella Dichelen i la Locomotora Negra, que per cert també la Locomotora Negra va venir, em sembla que era Sant Privat, no? No me'n recordo. Normalment els concerts de jazz els solem fer Sant Privat. I escolta, la Locomotora Negra són, ara no sé quants són, però eren 13 o 14. Sí, hi havia molta gent. Vol dir que llavors ens ho podíem permetre, no sé si ara podríem. A més, tampoc era tan famosa com ara. Bueno, a mesura que van sent més coneguts, pugen el caché. Això, clar. Aquests dos concerts de jazz són els que tindrem aquest cap de setmana, però seguim dos caps de setmana més. La setmana que ve, el divendres 19 de juliol, anirem altre cop als Hostalets. Aquí tindrem. Aquí entrem dins de la música popular. Vendran els Gandallaires de Ripoll. Aquesta agrupació, que ja ho sabeu, que partint de la cançó tradicional... del Ripollès, en principi, vull dir que l'han posat al dia, és una actuació refrescant en quant recuperes la música tradicional, però fer-la molt audible pels gustos d'avui dia. Crec que serà un concert molt bonic i molt popular. Per tant, comencem un altre estil, Ara un altre estil. Amb música popular. Exacte. I després, el dissabte, ens traslladarem a Can Trona. Què és sí, el que hi tindrem aquí a l'auditori? L'Anna Urpina, el violí, i l'Eva del Campo, clave. En clave, Llavors és un clàssic molt tradicional. És un concert clàssic que serà barroc. Sí, barroc. Serà música barroca. Pels amants de la música barroca podran gaudir a base de bé. Si és que n'hi ha gaires. Sí, home, hem de suposar que a la Garrotxa n'hi ha alguna. Sí, sí. Això es fa al Can Trona, al Centre Cultural Can Trona. A l'Auditori de Can Trona. A l'Auditori, que també entenc que l'acústica és... L'acústica és molt bona, l'acústica de l'Auditori està molt bé. Però remarquem l'Auditori perquè n'hi ha un altre que es farà a Can Trona, però no serà dins de l'Auditori. Per tant, aquest de música clàssica, amb violí i clavicèmbal, és a dins de l'Auditori. L'Auditori. L'Auditori de Can Trona. I llavors ja ens traslladem a l'última setmana de juliol. El divendres serem a Sant Esteve. Amb quina formació? Mira, el divendres hi haurà en Jordi Batista. Primer voldria comentar una cosa. Normalment, un dels llocs paradigmàtics del nostre cicle de concerts és l'església Sant Esteve d'en Bas, aquesta joia del romànic que tenim. Però aquest any, doncs, per la programació i tot com ha anat, no hi haurà cap concert, però sí que hi ha d'haver un concert en Bas. I el farem en un lloc que sempre que ens ha agradat buscar llocs nous, que siguin una mica diferents i atractius, i es farà en una era. L'era de Can Bialic al costat de l'Ajuntament. I qui el farà el concert és en Jordi Batista, que en Jordi Batista té la casa allà al costat, també, o sigui que fa 30 i escaig d'anys, que encara que sigui de Barcelona, viu allà, és un cantautor suficientment conegut, ha participat, jo diria, en totes les mogudes des dels anys 70 del rock català, les últimes em sembla que eren en Gerard Quintana, quan feia allò als Miralls de Dylan,
és una persona molt coneguda, molt estimada dins del món del rock. I aquí vindrà amb un concert molt especial perquè és, gairebé diria que és un homenatge als seus pares, basat en les cartes d'amor dels pares durant la guerra. Hi haurà projeccions audiovisuals mentre ells canten, vull dir, serà un concert molt bonic. Per tant, aquest sí que no ens el podem perdre, eh? Serà jo també, crec que no. Sí. Crec que no se'n pot perdre cap, però aquest tindrà un relleu especial. Aquest, a banda de la part musical, té un rerefons també emocional, eh? I de fet, és a casa seva, eh? Juga no va dir, no. És a casa seva. Això ja és propaganda electoral. No, és que viu en una casa que és molt gran i en una era molt adequada per fer concerts. Allà, hasta l'acústica és bona. Sí, sí. Sí. Per tant, aquest el gaudirem en aquesta era de Sant Esteve d'en Bas. I l'últim és aquest altre que comentàvem de Can Trona, el dissabte 27 de juliol, que serà el punt final, que el posarem també amb un artista que juga a casa, eh? Sí, en Dani López, un quartet format per un saxo, un contrabaix, un bateria i un piano. I el tipus de música... Jo diria que és música d'autor, eh? Sí. Vull dir, a veure, gairebé podríem dir que en tenim dos de jazz, un de popular, de música popular, com seria el Tandalleires, un de clàssic amb la Norpina, i dos de música d'autor. Ja no goso dir cantautors, però diguem de música d'autor, perquè en Dani López sí. També fa... Bueno, com expliquem aquí, està influït força per la música de jazz. Bé, pel món del jazz, però... Encara no és ben bé jazz, però... Bé influït per aquest tipus de música. O sigui, no anem a escoltar Louis Armstrong, que és evident, ni les cançons d'ell, eh? És un altre, és un altre món. O sigui, que aquí també guanyarem per golejada, eh? Són dos que juguem a casa. Són dos que juguen a casa per proximitat geogràfica. Hem comentat una mica els diversos estils. Entenc que a l'hora de fer la programació també busquem, eh? aquesta varietat d'estils musicals. Dintre les nostres possibilitats intentem... buscar-ho. És que tenim un artista dintre el grup, que és en Jordi. En Jordi Figueres. Que, sí. En Jordi Figueres, que ell és músic, que, en fi, no ha pogut venir, però hauria estat bo també que hagués vingut ell explicar. No sé si ell us assessora musicalment, també. Sí, bueno, sí. Busquem assessors de per tot, eh? Vull dir, una mica el fact que cada un s'especialitza una mica en alguna cosa, vull dir, també des de Catalunya Música també ens ajuden. A més, ell és músic, en Jordi, sí. I llavors, pensa que a l'hora de triar hi ha molta gent que ja ens escriu per participar a la temporada vinent. Si no us cal anar a buscar, eh? Ja us venen. Sí. De vegades busquem, vull dir, hi ha una mica de tot, clar. Vull dir, tot el que t'envien entra dins dels paràmetres que ens agradaria, ni tot el que busques acaba funcionant. Vull dir, això és una mica... És complicat, però també és divertit a l'hora de triar-ho, no? És una mica un joc, eh? Ah, això mateix. No sé si hem comentat també que n'hi havia dos que jugaven a casa, els dos últims, o que gairebé. No sé si també busquem aquest component de proximitat, no tant de casa, n'hi havia uns del Ripollès també, de que estiguin a prop de la comarca. Intentem fer-ho, sí. Abans era més fàcil, però no pots pas anar repetint cada any els mateixos... La Garrotxa, quan som 40.000 habitants, vull dir, dona de si el que dona de si, per tant, si vas repetint, malament res, vull dir, has d'innovar una mica. Procurem almenys que hagin passat 3 o 4 anys des de que va actuar un grup o un cantant fins a tornar-lo a fer, però si no pots. Però intentem fer-ho. Però sempre estàs buscant que hi hagi, si hi ha algú d'aquí, molt millor. I el tema dels escenaris, hem comentat una mica diversos pobles de la vall, no sé si també busquem aquesta presència, si mirem també els escenaris, no? Per exemple, els hostalets, el carrer Teixeda, tradicional, a Sant Privat, a la plaça. Sí. Intentem fer un concert a cada poble, encara a vegades és impossible, però... Sí, els del Mallol ja se'ns queixen que no el fem a dalt del Mallol. Sí, però esclar, l'assumpte de l'aparcament allà al Mallol és dificilíssim. És complicat, de vegades. Vam deixar de fer-ho al Mallol, però en fem els hostalets a Sant Privat, anem fet a Jonetes també. Sí, a l'església Jonetes, que és una mena de bombonera. O sigui, per un concert de clàssica de molt petit format, un d'així, queda molt bé, també. Sempre busques llocs una mica paradigmàtics, no?, per dir-ho d'alguna manera. En canvi, aquest any l'església d'en Bas no n'hi fem cap. L'any que ve l'era aquesta. S'ha de tenir en compte també l'acústica, no?, de cada... Sí, per descomptat que sí. El tema de les entrades, hem comentat que s'ha de pagar entrada per venir als concerts. No sé si cal comprar-la anticipada o els mateixos dies del concert ja podrem comprar-la.
el moment del concert. Vull dir, abans de començar, normalment sí. Els concerts tots comencen a les 10, doncs ja mitja hora abans ja es pot anar a comprar i instal·lar-se. Però per les entrades, ni pàgina web ni res, directament allà, sí. Taquilla. Els socis no paguen, lògicament, i cada soci pot portar un acompanyant. Gratuïtament, eh? És una altra fórmula de sí, col·laborar clar. I de formar part de l'entitat, eh? Vull dir, clar, vull dir, a veure, ara que vam ser una setantena de socis, em sembla, sempre diem que haurien de ser més, perquè si fossin 100, doncs molt millor. No hi arriba. No hi arribem mai. Eh? I llavors els socis paguen una quota de 35 euros l'any i tens dret a dues entrades per a tots els concerts. Vull dir que, clar, que si ja surt a compte, si fas els sí, números. Sí, tant, si fas els tant que sí. Ja intentem fer-ne més, però a vegades la gent és una mica reàcia. Una mica reàcia, però bé. Sí. No sé si ens marquem com a objectiu arribar a aquest 100. Sí. Home, sí, sempre és un objectiu bo, sí. Eh? Seria fantàstic, vull dir, perquè, és clar, si comences la temporada i dius tinc 100 socis a 35, ja parteixes a 3.500 sí, euros, ja tens un coixí, dius, més l'Ajuntament, que saps que t'ajudarà, més la Generalitat, més els col·laboradors, que tenim col·laboradors fantàstics des de fa, un piló d'anys que ens ajuden. Vull dir, clar, tot això t'ajuda a programar i fer el pressupost. Dius, bueno, si parteix un pressupost d'X amb tot això, més la taquilla que puguis fer, et mous amb molta més tranquil·litat. Per això que animem a la gent a fer-se soci. Com ho han de fer? Si algú vol fer-se soci, com es pot posar en contacte? Mira, en aquests moments, abans feien butlletes i tot això, però com que hi ha tota la història de la protecció de dades que et fan fer, tot unes perdafades, i necessites molt de fulls per omplir, l'únic que els demanem és que quan vinguin els concerts ens deixin el seu correu electrònic, nosaltres els escriurem, els enviarem tot i a partir d'allà ja quedarà fet. La domiciliació bancària i ja està. Es poden apuntar allà mateix. Allà mateix, també. Sí, en els mateixos concerts, sí, sí, eh? Sí, sí, per tant, sí, sí, és, ben és ben fàcil. Ens queda molt poquet temps, però sí que m'agradaria que comentessin una mica els criteris que tenim en compte a l'hora d'escollir els grups que portem. Abans hem comentat que rebem molts correus, però que sí. No tothom compleix una mica el que ens agradaria. Què és el que tenim present a l'hora de buscar i de programar? Bueno, que siguin grups variats de diferents tipus de música, com et deia al principi, per exemple, quan vaig entrar jo a l'associació, a la Junta, vaig intentar doncs, introduir el jazz, perquè en principi era música clàssica. Uh-huh. Quan va entrar en José Ramón, doncs, també ha anat una mica al gust d'ell, no? I som 5 membres de la Junta i tothom té el seu criteri, intentem posar-nos d'acord i fer un concert assequible econòmicament també i que la gent sigui atractiu per... Hi ha molts factors que influeixen. Sí, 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 però jo diria que hi ha un factor bàsic que és el que sempre busquem, que és la qualitat. Normalment busquem gent o trobem gent no massa coneguda, però molt bona. I ho dic amb tota l'expressió, molt bona. I si us hi fixeu, ara si traguéssim els programes de tots aquests 20 anys, veuríem noms que en aquests moments són reconegudíssims i que nosaltres ja els vam fer fa 5, 6, 7 o 8 o 10 anys. Que llavors no eren coneguts, però que ja ens van semblar que... Sí. Altres no ha estat així, sí, sí. Però molts d'aquests ens va semblar sí. Que eren bons i aquest és el criteri principal. Llavors, a partir d'aquí, podem fer un equilibri entre jazz, clàssica, popular, autor... És el que busquem, més o menys. Per tant, es podria donar que alguns dels artistes que tenim aquest any, d'aquí uns anys els tinguem als grans escenaris, eh? Diguem. Esperem. Així ha passat sí, moltes sí, vegades, sí. En més d'un grup dels que ha vingut. O bueno, en el cas d'en Jordi Batista, ell ja ve dels grans escenaris sí. I aquesta vegada bé, ens fa el favor de venir, com aquell sí. Que diu. Llavors l'Andrea la vàrem, com aquell que diu, la vàrem descobrir. Home, tant com això no, però Déu-n'hi-do. Eren els seus començaments, i va venir amb el... I les famoses les Sisters. O els Humphreys, o... Sí. O el cor de l'Unió de Granollers, que ara sí, fa poc sí. Cantaven al Liceu els nanos, vull dir, els hem tingut, o sigui, hem tingut gent que són ara molt coneguda, sí. Però que en aquells moments no ho eren, però hi havia una qualitat bàsica de sí. Fons. Tots els que han vingut, o més a la llarga, han estat famosos. Sí, és veritat. Mm-hmm. Per tant, el segell de qualitat el tenim sí. Assegurat, el a la Vall d'en Bas. Sí, ja ho fato, ja ho fato. Doncs, Pep Josep Ramon, moltes gràcies per acompanyar-nos aquí a la finestra. Avui explicar-nos una mica el que donaran de si aquests concerts d'estiu de la Vall d'en Bas, que recordem ho comencem aquest mateix divendres. Esperem que vagin molt i molt bé. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. Nosaltres fins aquí el programa d'avui. Demà tornarem a obrir la finestra i ho farem per parlar del Tren d'Olot. I és que enguany es compleixen 50 anys
que va deixar de circular. En parlarem amb l'Associació d'Amics del Tren d'Olot Girona i també parlarem de les activitats d'estiu que s'han programat a Sant Feliu de Pallerols, que on s'hi estrena un festival. Tot això serà demà. Adéu.